Llavors, l'altre, que és un clàssic de l'etiqueta, és quan entres a la sala de vistes per parlar amb el jutge i el fiscal, a vegades perquè demanen que passin els lletrats per negociar o per parlar de veure si es pot arribar a un acord, doncs que molts advocats el que fan directament és pujar a l'estrada, aquell escaló que hi ha de fusta, que et permet apropar-te al jutge i al fiscal. No pots trepitjar-lo, aquest escaló. No el pots trepitjar fins que et donen permís per acostar-te. Jo sempre em quedo dret, allà pal plantat, fora de l'escaló, i esperant que em donguin permís per poder-me apropar. Llavors, d'aquesta manera mantens una mica la distància i llavors per negociar doncs és més fàcil, no? Perquè estàs com més allunyat i dius, no, miri, jo, senyoria, ho veig d'aquesta manera, ho veig de l'altra. En canvi, si t'abraones, no, cap a ells, es genera una situació com de confiança que potser et perjudica la negociació. Sempre és millor quedar-te plantat allà a baix i si et donen permís per apropar-te, t'hi apropes, però si no, te quedes allà com el que ets, un advocat que defensa un client i respecta la superioritat del jutge, que per això està més elevat. Ja sé que sembla una xorrada, però aquests petits detalls a vegades marquen la diferència, perquè si t'apropes de seguida et volen convèncer. En canvi, si et mantens allà lluny, acérquese letrado i tal, ja m'hi acerco i parlem-ne. S'entén, no? Llavors, molts jutges això ho valoren i molts advocats joves, sobretot, no saben ni que existeix aquest escaló ni per què serveix.